La distància física s'ha convertit en distància emocional, cultural i simbòlica. Que la realitat ens mogui és símptoma d'una humanitat, de fraternitat i d'un instint innat de protecció a la vida. En un món on costa tant imaginar Déu, només al costat de les vides i els entorns més fràgils se'ns revelarà rebel. Només allà, la seva llum serà enlluernadora.